Aprofita l'experiència del confinament per millorar els horaris i canviar la manera d'organitzar-nos socialment i a la feina. Això és el que proposa el Consell Assessor per a la Reforma Horària, ara que es comença a planificar la desescalada de les mesures contra l'expansió del Covid-19. En declaracions a l'Agència Catalana de Notícies, dos responsables d'aquest òrgan, depenent del Departament de la Presidència, han defensat que la nova normalitat a què s'ha d'arribar quan acabin les restriccions incorpori algunes de les pràctiques que s'han fet quotidianes durant l'estat d'alarma. En posen dos exemples, el teletreball i certes mesures de flexibilitat a les empreses i la teleassistència sanitària, i també que es converteixi la crisi sanitària en una finestra d'oportunitat per adoptar maneres noves de fer les coses, com ara uns horaris comercials més racionals. Per això demanen que el desescalament es faci a poc per ajudar les empreses a adaptar-se. Fabián Mohedano, exdiputat i promotor de la reforma horària, opina que, durant el confinament, hi ha poca gent que estigui fent teletreball de debò, perquè per considerar-lo com a tal s'han de complir unes determinades condicions. Ara, opina Mohedano, senzillament, hi ha moltes persones treballant des de casa alhora que tenen cura de nens petits o de gent gran. Una desescalada lenta, i afegeix, ajudaria les empreses a implantar un teletreball en condicions i també mesures de flexibilitat que facilitessin la conciliació laboral i familiar dels treballadors. En aquest sentit, també defensa l'adopció d'uns nous horaris comercials, quan les botigues ara tancades puguin tornar a obrir, que facilitin la conciliació i ajudin a millorar la cultura organitzativa del país per acostar-la a la dels altres països del nostre entorn. Mohedano defensa que els comerços haurien de tancar entre les 7 i les 8 del vespre i demana que no ho facin més tard, com passa sovint, sobretot entre el juny i el setembre, quan alguns obren fins les 10 de la nit. Hi ha d'haver un terme mitjà, diu, entre les 7 del vespre i les 10 de la nit. En l'apartat sanitari, Elvira Méndez, presidenta del Consell Assessor i metgessa de professió, reconeix que moltes consultes mèdiques és millor fer-les de manera presencial, però assegura que hi ha altres, moltes, que es podrien fer telemàticament. L'epidèmia de la Covid-19 ha suposat que ens hem hagut encara amb l'imprevist, que ens hem quedat al ras, i això no s'ha acabat. Ara, encara, ens queda tota la davallada econòmica. Què hem après? Hem après el valor de la proximitat, el que podem disminuir la mobilitat boja que teníem, hem après i hem desenvolupat iniciatives de cultura de la generositat. Tot això es podrà mantenir? És un gran interrogant perquè n'hi haurà forces absolutament contràries. Els diners no poden comprar el que no existeix, i aquesta seria la idea clau per al futur. I per tant, aquí el que compta és un temps que generi valor. El temps que serà la feina real del futur, el treball del futur, serà aquell treball que, utilitzant el temps imprescindible, generi valor.